Soler, una pregunta. Seguiràs com a alcalde, la gent s'ho està preguntant. Això ho pregunta tothom, però ara no és el moment, això ara. Vale, però xerrem amb mi. Ja mos parlarem, va. Xerrem amb mi. Que jo no dic res, va. És que saps què passa? Que m'esperen ara. I tinc una reunió ara de temes de personal i tot allò que hi ha. És dir-me sí o no? Però és que ara no és el moment, Com que no és el moment? Mos parlarem. Si estic al moment més xafard del dia. Albert, ja saps que t'aprecio molt, però ara no és el moment de dir això. Dis-me a l'orella. No es pot dir. Mira, bon dia. Carlos, bon dia. Espera, tu no m'esperaves a mi? No m'esperes? Mira. No. Mira que xulo. Mira que xulo. Quien no llora no... Que se me'n vaig, Bon dia, soc Berti, i hi ha una cosa que ens està preocupant a tota la ciutadania de Deltebre, que és que si l'alcalde que tenim ara se presentarà a les eleccions o no. Anem a preguntar a la gent del poble a veure què podem traure, perquè és que ell no me vol dir de cap de les maneres. Acompanyeu-me. És d'aquí baix. Tu. Vostè no, tu. Vale. Jo soc d'aquí de la cava, sí. Vale. De fa 10 anys atrás, per exemple, hasta ara, quin canvi ha notat? Canvi del poble, home, que s'ha fet més edificis, que està tot més net i que està millor. Moltes carreteres, s'han fet moltes coses, s'han millorat molt. Molts de parques que han fet per als crios, també. Han plantat molts arbres, també, que és molt bo la natura per a poder respirar l'oxigen. Que és una cosa que no ho hem vist mai. Per molts alcaldes que n'hi ha hagut, no hi ha hagut cap com este que mos hagi dit al poble com ho tenim. Queda constant que jo no us he preguntat cap cosa per l'alcalde. Ho heu dit tot vosaltres. Sí. És que ho podem dir. Ha col·laborat en tot. S'ha posat més en tot. El tema de la biblioteca, que s'ha ampliat molt i han millorat molts llibres. Aquella plaça que han fet per a les dones en honor a les dones. Allò és preciós. El poble està bé, el que passa que jo acostumat a la ciutat lo veig massa poble. Perquè és un poble? Passeig de rius, Riomar, poble, afores del poble, carrers, aparcaments, voreres. Estan les cases una cap aquí, una cap allà. No té una organització, una direcció. Cada un fa la casa com li dona la gana. Ara això ja ha passat a la història. Sí, això que dius tu. Ja no ho deixen fer, això? Abans sí. Abans sí, però... Avui no. Lluís? Deixem fer les coses en tranquil·litat. Pues xerra'm, home, que si continues o no com a alcalde, va. Pues, que no tens cap feina aquí, va. Surt i xerra-meu. Necessitats urgents. La necessitat urgent del poble és saber si tu continues o no. Sé que en los xafarders que som en este poble no ho podem saber, això no... Però ara no t'ho puc contestar perquè estic molt concentrat. No li preguntaré què votarà vostè, però qui troba que guanyarà? Jo trobo que guanyarà Lluís Soler. Teniu clar que guanyarà l'alcalde que ara? I jo crec que sí. Sin dubte. Lluís. Jo no es pot dir, però jo trobo que guanyarà el mateix. Guanyarà el mateix? Vale. Sort que no es pot dir. Fet moltes millores i jo crec que no tindrà rival. Però ara, si t'he de ser sincera, 50-50. Igual té oportunitat l'alcalde d'ara, que no sé si es presenta. Ah, aquí vull anar jo. I esteu tan segures que es presentarà l'alcalde altra vegada? I jo crec que sí. I si no es presenta, què? Pues me doldrà molt. Pues no ho sé, i perquè ho he preguntat, Ho has preguntat, Ho he preguntat perquè la temor és meua de que se'n vagi. He oído por ahí de que no se presenta. ¿Y usted sabe alguna información o no? Bueno, yo lo que he oído es que él piensa ir más arriba, que se presenta por Tortosa, que quiere subir, que quiere ascender. Jo vaig sentir fa any i mig que ell personalment va dir que no es presentaria. Que no es presentava. Vaig sentir jo un comentari. Això va dir-ho ell perquè vaig sentir jo. No ho sé, jo crec que sí. Ell està molt posat en la política i segur que se presentarà, segur. Ell sempre em va comentar, jo només estiré 2 legislatures, és a dir, 8 anys. Esta seria l'última. Yo creo que sí, que se presentará. Hombre, sí, claro, exactamente, se presentará, pero yo tengo la idea, pienso que se quedará el mismo. Però jo em pensava que és perquè li havien prometut algo més, com va passar l'alcalde de Tortosa, que era alcalde i ara està allà a Madrid. La teoria està que ell, si deixa la candidatura, és perquè va més amunt, no perquè... Home, claro, segurament. Claro. Jo vaig calcular això, encara no he sentit parlar de ningú més ja. Crec que Tito Lodret
de retirar-se perquè ha fet el que havia de fer i més, però crec i tinc l'esperança que si ho fa, deixarà algú al seu càrrec igual. I no es presenta Lluís, què? Votaria el Ginet o votaria a qui fiqués Lluís? Pues a qui fiqués Lluís, confiant en el que ell ha fet, que continués a la mateixa labor. Quina persona creu que seria la més adequada perquè entrés al partit de Lluís, si no entrés Lluís? Home, jo, pues no ho sé. No sap res vostè? Poca cosa, sí. Pues la poca cosa que sàpiga i m'ania bé que m'ho digui. Després també hi ha un que va al partit de Lluís, que li diuen Andreu Curto, també seria bo. Si hagués tossut, no aconseguirem res, El xiquet este que no calla, calla, mano, ja. Vés a tocar la fíjate mano un rato. Pesat. Lluís, xerra'm, home, una última vegada. Encara esteu aquí? Sí, escolta, tu seguiràs com a alcalde, te presentaràs com a alcalde? Jo estic en reflexió profunda. Les eleccions s'han convocat. I quan ho sabrem, això? Mira, ara estem preparant l'acte d'esta setmana, del divendres 24, d'este divendres, a les 9:30 al Centre Fluvial, que explicarem tot el que hem transformat del Tebre durant estos anys. I ho xerraràs tot? Bueno, igual és un bon moment per a xerrar-ho, o no, si ho tenim decidit, ja veurem, però la gent que vingui al Centre Fluvial a les 9:30, lo divendres. Doncs me'n vaig a fer cuguella, que ja està davant de tot. Ale.